La mort. Aquells que m'estimeu, si em veieu morta, no poseu roses sobre el meu taüt, tant si els rosers llueixen la més forta, punzellada de maig com si perdut. Sota del glaç el brot es desconhorta, de no poder fendir el tan eixut. I una rosa d'hivern només se us porta des del viver per a fer-me en tribut. No les talleu per mi, que llur bellesa es doni al cel, al vent, a l'esguard tendre de l'home bo i de l'infant que riu. Jo m'enduré el pit xop de tendresa, la rosa palpitant, que no es fa cendre, collida al cor mateix de Sant Feliu. Joana Raspall i Joanola. En l'eternitat. Per cada falta, ma brancada encesa perdrà una rosa, i un pessic de mort m'escapçarà l'arrel que quedi presa a l'orgila fangosa d'un malhort. Salveu, senyor, a la tija malmesa, el verd fullatge esperançat i fort, custodiant-hi la punzella encesa que té el color i la forma del meu cor. Martí Dot. Perquè estimem Sant Feliu. Arreu la verdor domina, el mig lentament camina fent zigazagues al riu. I com una immensa rosa, en s'arribera desclosa i obre els braços a Sant Feliu. Quantes coses us diria de ma ciutat, si sabia glosar tot quan d'ella val. Més per cantar sa bellesa, ma ploma no té destresa ni l'autoritat que cal. Les excursions i els viatges tenen moltes avantatges, però sovint es confon la bellesa amb la distància. Anar lluny no té importància, ni cal córrer gaire amunt. Si bellesa i harmonia es contemplen cada dia i Déu ens les ha donat, com a segell i senyera d'aquesta terra encisera, que és el nostre Baix Llobregat. Martí Dot. Esclats de roses de tots colors. Roses blanques, daurades i vermelles, enjolen els jardins del Llobregat. I vols de papallones i d'abelles les ronden encisats pel vell esclat. Jaume Dors.